La meva vinculació a l'art ve des del món de la música, que això ha fet que, per dir-ho d'una manera, em dediqués a construir més aviat mons invisibles amb arquitectures sonores i sostingudes sobre conceptes, val? Això és la que m'he alliberat una mica de la partitura, ha fet que fes una recerca i una exploració dins el món plàstic, però més aviat no sostenint-me sobre la matèria, sinó anant a buscar el concepte. I després de fer molta exploració en el que en diríem els extraradis boirosos de la música, que és on allí la música deixa de ser música i comença a ser una altra cosa, que aquest és un àmbit que m'interessava molt i que sembla una línia molt fina, però allí passen moltes coses. Aquí pues, he jugat des de l'àmbit performatiu, el videoart, passat per partitures gràfiques de tota mena, i també instal·lacions sonores, peces plàstiques, però diguem que a vegades m'he anat una mica desempallegant de la matèria per arribar a quelcom essencial, no? I són peces conceptuals i que se sostenen sobre un petit text, que al final un petit text és una partitura també, i una partitura és un petit text, l'únic que he codificat. I ara mateix la meva recerca està absolutament focalitzada aquí.